dia. Moltíssimes gràcies a totes i a tots en nom del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil per la vostra presència avui aquí en l'entrega de Premi de Literatura Protagonista Jove. Aquest premi en el qual vosaltres sou els membres del jurat. I ja dono la paraula a la senyora Marga Mateu. Moltes gràcies. La categoria dels nois i noies de 13 i 14 anys que han llegit els quatre llibres i que han votat el que més els ha agradat, han decidit que el llibre guanyador d'aquesta categoria, d'aquest any, del 15è Premi de Literatura Protagonista Jove, sigui Per 13 raons, editat per Estrella Polar. Algunes paraules que ens han dit de Yasser, que és l'autor de la novel·la. Moltes gràcies per aquest gran honor. Els premis que donen els lectors joves són els que més m'importen, perquè és per ells precisament que jo he escrit aquest llibre. Moltíssims lectors arreu del món m'han dit que el meu llibre els ha encoratjat a demanar o a fer-hi ajut i també a discutir sobre aquest problema que és gairebé un tabú. Això és molt important per mi, molt més que rebre tots els premis que rebut. Gràcies, moltíssimes gràcies. La categoria de 15 i 16 anys, els nois i les noies que han llegit els quatre llibres han decidit que el que més els havia agradat era Tremolor. Els editors del Comitè van a vostès. Per part vostra, que m'ha animat moltíssim. Gairebé em costa de creure per això que milers de milles de casa meva hi ha gent que té el meu llibre a les mans, que l'ha llegit i que li agrada. I per tot això us dono les gràcies per haver llegit Tremolor i per haver-lo triat. Això és tot, gràcies. Aquesta és una proposta que només té guanyadors. Els quatre llibres dels quals heu parlat, dels quals heu llegit i dels quals heu parlat les dues franges d'edat, són quatre llibres que pel sol d'haver estat seleccionats ja han guanyat molt. Després resulta que heu parlat, heu llegit els llibres, n'heu parlat, heu discutit sobre els llibres i aquesta discussió ha fet que n'hi hagués algú que tingués més adhesions que un altre. Bé, naturalment aquest és el que rep el primer premi.
és guanyador, però no són els lectors d'aquell premi els que l'han guanyat. Tots els lectors que heu participat en el procés heu guanyat el mateix, perquè el veritable procés, el veritable concurs, el veritable premi és haver participat de la festa de la lectura.